Ja. Poso aquí perquè ens veiem la cara. T'ha gustat el vestit de princesa? A mi, els vestits de princesa, doncs, alguns sí i altres no. Depèn. Hi ha vestits que m'agraden i hi ha altres que no. Una d'unes que eren betes. Edgar. Torna-m'ho a repetir. No. Jo no dic no. No vol. No es diu no, És que no vol. Edgar, passa-li al Ferran. Tens moto o cotxe? Doncs sí, tinc un cotxe. De color blanc. Petitet. I menjar també. Mira, a mi m'agrada molt la fruita. A on vius? Jo visc aquí a Mataró, en un barri que es diu Rocafonda. M'agrada el tren. Sí que m'agrada anar en tren. Quants anys tens? Tinc 63 anys. Molts, molts. T'agrada fer fotos? Sí, m'agrada fer fotos. Torna-m'ho a repetir, sisplau. T'agrada fer fotos? Doncs sí, de paisatge sobretot. Quin color t'agrada més? El verd, el color verd és el meu preferit. Autobús? Torna-m'ho a repetir. Autobús? Si vaig amb autobús. Sí, de vegades vaig amb autobús. T'agrada dibuixar? Sí que m'agrada dibuixar, fer dibuixos bonics. Sí que m'agrada. Molt bé, no? Li donem les gràcies. Gràcies a Gràcies, vosaltres, Dolors. que sabeu